seminari de subtitulació audiovisual que organitzem des del Liceu Ramon Llull, d'entrada s'emmarca en un projecte més ampli, que és un conjunt d'oferta formativa adreçada als estudiants de català de les universitats de l'exterior, orientada cap a la seva professionalització. Essencialment, l'objectiu, d'una banda, introduir 10 estudiants que provenen d'Europa i Llatinoamèrica al món audiovisual i al món de la subtitulació audiovisual i proporcionar-los una formació de qualitat que els permeti orientar-se cap a aquest terreny. I ara estic començant la meva carrera com a traductora i per això vaig trobar que aquest curs va ser molt important per adquirir fonaments essencials de la subtitulació i, a més, també poder vincular aquests fonaments amb el món audiovisual en general. És un luxe poder comptar amb traductors formats amb experiència traductora a altres llengües que puguin ser capaços de traduir directament del català perquè coneixen la llengua, coneixen la cultura i aleshores doncs, poden fer aquest trasbàs directe del català a les seves llengües i això és fantàstic. Doncs per mi, haver vingut aquí ja des de Budapest, que és una cultura molt diferent, em va agradar moltíssim, la veritat, perquè conèixer tota la gent de tots els països, tots aquests idiomes, no?, que tampoc coneixia i ara he pogut conèixer una mica més, jo crec que va ser una de les experiències més boniques de la meva vida.